Doncs moltes gràcies, companys. Com veus, hem vingut fins a la sala de premsa de l'Ajuntament d'Alcoi i ens trobem molt ben acompanyats perquè sempre rep amb un somriure, perquè el sabem, que baix de la mascareta sempre hi ha un somriure, per a parlar de, bueno, una gran proposta des de l'Ajuntament d'Alcoi, en Carol Ortiz, regidora de festes. Carol, com sempre, un plaer, la veritat. El plaer és meu sempre, igualment. Carol, portem un any ja, quasi literalment, sense cap tipus de festivitat, cap tipus de celebració. Som un poble, Alcoi especialment, on la festa té un protagonisme essencial, bàsic, per a la nostra societat i una gran indústria i artesania al darrere. Un any en les persianes baixades, sense cap tipus d'ingrés, perquè hem vist altres sectors que han pogut obrir, tancar, tots hem passat mal, però la festa està completament paralitzada. L'Ajuntament d'Alcoi, això l'ha preocupat des d'un primer moment. Conta'ns, com han sigut les primeres, d'alguna volta, les primeres reunions o les primeres preocupacions, Carol? Sí, nosaltres des de que ara, en març, farà un any que van tancar, evidentment, la persiana, com tu has dit, de fet, ells ja tenien tot el treball fet, vull dir, tot el treball es va quedar ahí en els seus locals, en els seus magatzems, en tot. Entonces, era una preocupació molt gran, perquè d'això n'hi ha moltíssimes famílies darrere. De fet, és que jo crec que és un sector que és molt familiar, no? I l'artesania passa de pares a fills i bueno, això era la preocupació en tots els sectors, però en este evidentment no han pogut fer res, és que és de veres. Entonces l'Ajuntament sempre està al costat d'ells, es van reunir des del primer moment, l'alcalde els ha donat tot el suport que hem pogut, perquè evidentment són moltíssima gent, però bueno, sí que és de veres que al final van poder traure unes ajudes per a ells que van ser de 74.000 euros en el plan Reactiva Alcoi, i va ser unes ajudes directes en les quals alguns van arribar des dels 4.000 fins a 6.000 euros. De moment van fer això i en el compromís l'alcalde i tant l'alcalde com jo com a regidora de que estaríem treballant constantment per tornar a buscar més ajudes i, bueno, i al final han tornat a arribar. Han tornat a arribar, que això és la notícia que volien dir, però m'agrada visibilitzar perquè sembla que de vegades les coses no arriben o costen, n'hi ha que visibilitzar també el treball que hi ha darrere, una situació molt complicada per a l'administració, ho hem parlat diverses vegades, també per al contacte, perquè reunir-se és més difícil, bueno, tot era complicat, no? Sí. Però bé, finalment, d'alguna manera, es va reflexionar, l'administració va acomodant-se a aquesta situació i continua treballant i cada volta ampliant, no?, aquestes ajudes tan necessàries i imprescindibles per al món de la festa. Concretament, així, heu tingut una reunió amb Amica, i conta'ns quina és aquesta bona notícia. Sí, bueno, vam tindre una reunió, l'alcalde i jo es vam reunir amb ells, representants d'aquesta associació, i bé, la bona notícia era pues, que al final, pues, tal com va prometre l'alcalde, que buscaríem, i de part de la mà del nostre president, de Ximo Puig, en la Generalitat, pues, hem pogut pues, això, traure unes ajudes per a tota la comunitat valenciana, per a tota aquesta artesania, perquè és moltíssima l'artesania que tenim en aquesta comunitat valenciana, és moltíssima gent. I al final li han segut 7 milions d'euros a repartir pues, bueno, això entre tota la comunitat. Les ajudes crec que arribaran fins a 7.000 euros, són ajudes directes que ha tret la Generalitat en el Pla Resistir, i bueno, seran directes per a ells. Tenen un pla de presentació, això sí que vull que quede clar, que és del 1 de març fins al 15 de març, per a que, per favor, tot el món que vulgui sol·licitar-les que arriben a temps, perquè això és molt important per a ells i inclús jo crec que és una ajuda molt, molt, molt important. Clar, perquè sempre tots estem dient, que quan parlem, que ganes de que torni la festa al carrer, sí, que ganes de que torni la festa al carrer, però hem de continuar treballant i ajudant també la societat, evidentment estan les institucions per a, bueno, donar aquest missatge, aquestes ajudes, aquesta gestió, però clar, després la societat també, que pensem, reflexionem, perquè quan la tornem al carrer, aquesta artesania que han dit, aquesta manera de fer festa com la fem nosaltres, tan diversa, vull dir, perquè estem parlant des de les gallates de Castelló per dir, les romeries, els moros i cristians. Per tant, tota aquesta artesania que garantim, després ha d'eixir al carrer, i tindrem ahir que sí que posar-nos tots de valent perquè la festa continuï lluint com sempre. Gràcies a aquestes ajudes, doncs, pues sí, continuem resistint, no? Intentem que siga així. Nosaltres no anem a deixar de treballar mai, això ells ho tenen clar. De fet, el dilluns tenim una altra reunió i sempre també de la mà de l'Associació de Sant Jordi, que això és de veres que sempre anem tots junts.
i, bueno, i assistem per a lo que necessiten, perquè és l'únic que podem fer, buscar ajudes i ajudar-los en tot el que puguem. Bueno, pues mentre arriba aquest moment tan esperat per tots i per totes, que la música torne a sonar, les campanes al vol, la música al carrer i els vestits, el traje, l'artesania i el bon ambient, no?, que es fa en festes. Esperarem que arribi pronte, però mentrestant estan aquestes ajudes. Recordem, fins al 15 de març, que les sol·licita tot el món. De l'1 de març fins al 15 de març. Ho tenen que fer, això sí, telemàticament, val? Tenen que entrar a la seu de la Generalitat. Les bases estan penjades, si volen consultar-les en la web de l'Ajuntament, també poden consultar-les tota la documentació que necessiten. I, bueno, i des d'ací ens oferim a qualsevol tipus de consulta, d'informació que necessiten, nosaltres estem a la seva disposició sempre. Doncs, Caro, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Sempre ho repeteix, que és un plaer, la veritat. Per a mi també, de veres que sí. Moltes gràcies. Bé, companys, nosaltres es quedem en Alcoi. Amb esta bona notícia per al món de la festa, per al món de l'artesania, esperem que amb aquestes ajudes i amb l'esforç de tots i totes, doncs, que la festa torni de manera plena als carrers. Donem la connexió.